el bruixot. Sé que tu vols un home de veritat, un home que somniïn al teu costat. Més tendre l'imagines, potser que jo, més valerós, intrèpid, potser més fort. Freda la llum de la lluna, brilla dintre el meu cor. Foscos els meus pensaments en ombres van desfent. Amb la força del meu amor, les meves mans et volen protegir. M'has encès passió en el cor, desig que crema com un foc d'amor. Vine! Feia més d'un any que esperava aquest moment amb ànsia. En feia 5, de fet. Des del dia que vaig deixar la Torre de l'Ullal, no he fet altra cosa que buscar-te. Azalea! Vigili, mestre. M'ha semblat com si estigués parlant amb el Vladi Ogos. Quin un en deu portar de cap, aquest bruixot negre? Però Azalea? Que no és un nom de dona. El terror de Vladi Ogos. Sóc jo, Azalea, que no em reconeixes! Mira, tinc l'espasa de Bartanders! L'he agafat per tu, però no te la puc donar! Amb l'espasa sola no n'hi ha prou per salvar-te! Per això m'has de deixar que t'adormi durant un temps! M'estranyaria molt que el Vladi Ogos t'entengués la llengua dels humans. A mi també. I ell, de què li deu estar parlant? De qualsevol bestiesa està tocat. Té la mania de posar-se a parlar amb la primera cosa que li passa per davant. Que és mentider. Azalea! Teixiu-vos anelles de la malla del llum! El Vladi Ogos t'ha llançat l'encanteri de les flames. Què? El monstre també fa servir la bruixeria. És increïble. Et suplico que et rendeixis, Azalea! No em puc creure que m'hagis oblidat! No tinc cap intenció de combatre! Deixa-ho córrer, Azalea! Bravo, monstre! Sucarrimal és un estafador sense escrúpols. Pel bé de la humanitat no tinguis pietat! Rosteix-lo ben rostit amb les teves flamarades. No es mereix ni una engruna de pietat! Mira que ets desagraït amb la pila de diners que et va deixar. Ai, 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 ai! Alerta, mestre! Ai, però què fas, bruixot de segona? Només la teva maleïda bruixeria podrà parar aquest monstre! Per l'amor de Déu, lluita fins a la mort! Però vols dir que no et contradius una mica, Volcan? Mira, mira! Que ve cap aquí! No trobo que sigui per saltar d'alegria. Sisplau, senyor, no afluixi, no afluixi! Sortiu, espases blanques de llum! Aquest bruixot és un inútil! No l'ha tocat! No, ha fallat expressament. Et travesso, llindar dels cels! Apareix ara, son d'expiació! Visca! Fantàstic! Aquesta espieta és una meravella. Però això és un encanteri per segellar. Ah, sí? Exacte. El mestre té la intenció de capturar el Vladi Ogos. I per què ho deu fer, això? Valdria més que el deixés fora de combat. Una mica més. Encara una mica més! Aquest encanteri
L'ha deixat fugir? Hartia, tu queda't aquí per vigilar el palau. Jo tornaré a la torre de l'Ullal. D'acord. Mestre! Mestre! Senyor Espieta! Com està, mestre? No està ferit? Fabulós! Ha fet fugir el Bloody August, un encanteri excepcional, senyor Bruixot. Has pujat a la meva consideració la punteta del dit petit de la mà dreta. No he estat jo. Com? El que sentiu, l'encanteri ha vingut d'en Childman. En Childman? Qui? El bruixot negre més poderós de la Torre de l'Ullal? Potser? Quin Childman? Si aquell maleït no s'hi hagués ficat. Feia tot un any que esperava aquest dia. Només aquest dia! Quina trencadissa. No havia vist mai res igual. Ja he acabat. Moltes gràcies. El que falta ho acabaré sol. Desapareixeu, marques del mal. Molt bé. Ara que ens hem ocupat de curar-te les ferides, sisplau, explica'ns què ha passat. No tinc pas res a explicar. Quina bestiesa! Nosaltres érem allà amb tu i hem vist com et confabulaves amb aquell monstre. Entesos, bruixot negre? Calla. Au, vinga, endavant. Confessa que el coneix.